arribar a la Molina en l'any 25, crec que era quan es va inaugurar el centre, perquè li van proposar, mitjançant un amic comú que tenien amb el senyor Ignasi Folch, que va ser el promotor juntament amb altres, entre els quals hi havia el Benet Oliver Rodés, també, i crec que un Segalàs, no recordo tots els noms, li van proposar que vingués a portar l'explotació, a ser l'arrendatari del centre. El meu pare va començar a venir a la Molina, que ell era molt jove, o sigui, els anys 38 i 37 i 36, que venien a esquiar, la meva mare també, amb grups del centre excursionista. Ell va descobrir l'esquí perquè tenia un grup d'amics que anaven als jesuïtes. Va passar una guerra, nosaltres, molt difícil. Jo només recordo gana, passar gana. No teníem què menjar. La Molina és una part de la meva vida que m'aporta... Jo crec que ens ha portat com una manera de ser, en el sentit de mirar-se el món d'una manera simple, perquè te'n dones compte que la felicitat, més que tenir moltes coses i anar al cine i fer no sé què i comprar-te no sé quantos, que aquí pot ser molt feliç i és una felicitat, la felicitat és algo intern, és algo de pau interior, i que la Molina t'aporta aquesta pau interior. Per mi la Molina és un lloc magnífic on hem passat a infantesa, adolescència, anècdotes, primers amors i totes aquestes coses que passa a qualsevol persona a la seva vida. Però l'haver-hi estat cada hivern de la meva vida i haver-hi estat cada estiu de la meva vida, doncs, es complementa i m'ha portat moltes coses satisfactòries. És un lloc meravellós, la Molina. Que ja, sí, sí. Que això, tens llibertat, tens natura, ho té tot, per mi ho té tot, la Molina. No, no, per mi també, és que no hem deixat de venir mai de la vida, mai. Ni un Nadal, ni una Setmana Santa, ni un estiu. I mira l'edat que tenim, i no hem deixat de venir mai, mai, mai. Bueno, és el Sant Grilà.